avui la Federació Obrera ha acollit el Cardio Show, una de les activitats que s'emmarquen dins la programació de la 5a Setmana del Cor. La Setmana del Cor surt amb la idea de fer una mica de difusió d'estils de vida saludables, sobretot en relació a la salut cardiovascular. Llavors es va idear fer activitats per promocionar aquests hàbits de vida saludable, l'exercici físic, l'alimentació correcta, i també vam pensar en fer una mica de difusió de quines són les malalties més freqüents i més prevalents a nivell cardiològic, sobretot. Ja fa 5 anys que a Molins de Rei s'estan fent actes de promoció de la salut, des de tallers de cuina cardiosaludables al propi mercat del poble fins a caminades populars, marxa nòrdica o també tallers informatius de l'edat vascular. Avui s'ha dut a terme una de les activitats més especials de la setmana, el Cardio Show. Doncs ha sigut representada d'una manera una mica divertida i estesa. Tres malalties que són molt freqüents dins de, i que veiem en l'ambulatori nosaltres també cada dia, com són la fibrilació auricular, la insuficiència cardíaca o la cardiopatia isquèmica. I nosaltres en cada una d'elles hem volgut destacar les patologies, els signes més destacats, més importants, perquè la gent ho reconegui i de la mateixa manera que la gent sàpiga com hem d'actuar i què hem de fer. Els professionals creuen que és important programar aquestes activitats perquè la gent sàpiga com actuar en aquests casos. El fet de que cada vegada tindrem una població més envellida, amb més factors de risc, i que les malalties agudes, com per exemple l'infart agut de miocardi, han millorat molt el seu pronòstic, de manera que es moren la meitat de la gent que es moria fa 20 anys, això contribuirà que hi hagi en els propers anys molta més gent que tindrà aquestes tres patologies: angines de pit, infarts de miocardi, insuficiència cardíaca i fibrilació auricular. I per tant ens interessa molt que els pacients coneguin ràpidament aquesta malaltia, que siguin gestors de la seva malaltia, que dominin aquesta patologia i que ens ajudin també a prendre decisions en etapes potser més avançades de la seva malaltia i de la seva vida. Enguany s'han programat novetats, com una xerrada sobre el maneig correcte del síndrom o una activitat per divulgar hàbits de vida saludable en quant a l'alimentació. En aquest sentit, 16 establiments del municipi han incorporat plats cardiosaludables als seus menús. També durant la tarda del divendres, davant la Biblioteca El Molí, es duran a terme tallers oberts al públic de reanimació pulmonar, una activitat que ja es feia als instituts i ara s'incorpora a la Setmana del Cor. Amb tot, una setmana repleta d'actes que finalitzarà el divendres a les 6 de la tarda amb l'entrega de premis del concurs de dibuix infantil Cuida el teu cor.